Un jutjat de Palma obliga el Consell de Mallorca a fer indefinit no fixa un treballador interí de l'IMAS. És una de les primeres sentències dictades arran de les demandes interposades pels empleats eventuals de l'IMAS, l'Institut Mallorquí de Serveis Socials, per reclamar que els facin fixos. Els sindicats la valoren positivament perquè reconeix que l'administració abusa de la temporalitat. Però no estan d'acord amb la figura de l'indefinit no fixa. Recorden que a la pràctica l'empleat segueix sent temporal i, per tant, no s'atén la jurisprudència europea. A USO prenen com a referència la sentència d'un jutjat de Bilbao on sí que es reconeix la fixesa del demandat. Una de les reivindicacions de l'administració pública és que no han passat un procés d'igualtat, mèrit i capacitat. El jutge li deixa molt clar a l'administració. Li diu és que el procés d'igualtat, mèrit i capacitat l'hauria d'haver passat quan va entrar l'administració, no ara. Després de 15, 20 anys fent feina a l'administració, que ara exigeixes alguna cosa que la pròpia administració ja hauria d'haver exigit quan entràvem a fer feina.